Alcover Ràdio, la teva ràdio municipal. Aquest 2017 estem d'aniversari. El Museu d'Alcover celebra 50 anys i per aquest motiu s'han organitzat un seguit d'actes per commemorar aquesta efemèride. Tota la informació la podeu trobar a la pàgina web d'aquest equipament i és museualcover.cat. En ella s'hi ha habilitat l'apartat 50 anys. Per parlar-ne, avui hem convidat a la seva directora, Esther Magrinyà. Esther, bon dia. Bon dia. Bé, ens expliques en la introducció de l'aniversari que... Ara bé, dius, aquest museu local, amb les limitacions que aquest fet comporta, que el coneguin i la seva gent en parli, és tot un somni. Aquell petit racó de cultura, humil, familiar, entranyable, és avui motiu d'orgull pels alcoverencs i alcoverenques que se'l senten seu i l'han fet créixer. I això cala. És així? És així. A veure, tots sabem, o ens coneixen, i així ens coneixen a fora, que la col·lecció de fòssils marins del Triàsic, que fa mig segle exposa al Museu d'Alcover, poder no és la millor del món, evidentment a nivell de valor científic, col·leccions privades, el mateix Museu de Geologia del Seminari de Barcelona, del qual nosaltres a l'exposició en mostrem unes rèpliques, el superen amb escreix. Ara bé, i aquí entra una mica el que em preguntes, quan el patrimoni local, en aquest cas nostre, paleontològic, va més enllà del seu reconeixement científic i es converteix en un valor d'identitat i cohesió social del poble que l'acull, és aleshores que s'ha assolit una fita molt i molt important. Per tant, per nosaltres és únic. És únic. Bé, són per tant, ja ho hem dit al principi, les noces d'or del nostre museu local. Esther, amb qui es casa el museu? Bueno, com sempre, no? Hi ha d'haver dues parts. En aquest cas, el 50 aniversari del museu, aquestes bodes d'or, el que volem celebrar, primer que tot, amb qui? Amb la seva gent. Volem recuperar les històries i els records. Volem programar activitats amb les entitats i associacions, amb la gent pròxima, buscar complicitats que poder sumarem amb una gran festa final, si tot va bé. En definitiva, les noces d'or del que seria el museu i el poble. Per tant, podem dir que s'ha arribat a un final d'etapa amb aquests 50 anys o, Esther, encara queda camí per recórrer? Doncs bé, una mica aquests 50 anys celebraríem una mena de, ser una mica tremendistes, la supervivència en el temps. Aquesta supervivència en el temps que hem de comptar que molts museus locals s'han quedat pel camí amb el context actual de la cultura, el patrimoni i el difícil que és si més no poder mantenir oberts ja al públic molts museus tipus de petits nuclis rurals, no? Amb un patrimoni molt important pel poble però no suficientment important per poder treure visitants de fora. Jo crec que hem d'esperar que en un futur aquest petit èxit que estem celebrant amb aquest 50 aniversari pugui acabar madurant i convertint el nostre espai cultural en un lloc de referència de la divulgació, promoció i investigació del Triàsic a les muntanyes del Prades, a Catalunya, i hem de ser prou ambiciosos, per què no, i a la resta del món, que seria una mica per on creixeria també els canvis, els futurs canvis museogràfics, no? I tot el treball que es farà amb la col·lecció, però això és un projecte més a llarg termini. Per celebrar aquests 50 anys s'ha confeccionat un programa d'actes amb ganes, amb il·lusió, de manera acurada. Explica'ns, si et sembla, Esther, el primer d'aquests actes, és a dir, què és el que hi podrem trobar? El primer acte, que nosaltres hem titulat Passat, Present i Futur, crec que en certa manera vol ser un col·loqui, com et dic, no un col·loqui de fer una xerrada i que la gent escolti, és un col·loqui amb el poble, totes les activitats s'han programat obertes, transversals i sobretot molt participatives, en què el passat, en aquest cas, ve representat per les convidades, les filles de l'Andreu Barberà. Elles ens poden parlar millor que ningú d'aquest passat,
I del futur vindria a ser una persona més posada en el món tècnic dels museus, la Magda Gasó, com a cap de museus de Catalunya, per explicar-nos quin futur ens augura ella com a especialista i tècnica a nivell administració general, no?, de la Generalitat. I el present convidem a tot el públic, evidentment. Aquest col·loqui el que vol és ser una mena de taula rodona de tots, i el present, passat i futur és el que debatarem, és el que explicarem, i també mostrarem amb alguna imatge audiovisual, alguna coseta que hem preparat. Per tant, els alcobenencs i alcobenenques serem el present d'aquest equipament. Nosaltres, evidentment, també podrem dir la nostra, no? Oh, i tant. L'objectiu és precisament que la gent digui la seva. Passat, present i futur, el primer dels actes commemoratius d'aquest 50è aniversari del Museu d'Alcover. Recordem, si et sembla, Esther, dia, hora i lloc? Sí, ho fem el divendres a les 7:30, 27 de gener, al museu. Perfecte, aquest és el primer dels actes. Quan tindrà lloc el següent? Bé, el següent programem fer-lo el 24 de febrer, l'hem titulat Fem 50, serà un format diferent. I què ens espera? Doncs mira, torna'm a convidar i t'ho explicaré. Perfecte, doncs així ho farem. Esther, gràcies per haver vingut fins aquí i que vagi molt bé el primer d'aquests actes commemoratius. I des d'aquí doncs, suposo que animar a tothom a que vingui aquest divendres al museu, no? Molt, i tant. Moltes gràcies, Montse, i us esperem a tots. I ara els deixem a un petit tastet d'un dels protagonistes que va posar el seu granet de sorra al llarg d'aquests 50 anys al Museu d'Alcover. Que per vostè el museu és com la seva segona casa, no? Bueno, sí. Jo sempre he tingut afició perquè de quan era molt petit vaig començar a recollir coses. I quan se va organitzar el museu, doncs les he portat totes allí. Avui a casa no tinc res de res. Saben qui és? Va, una pista. És un dels directors que va tenir el nostre equipament al Museu d'Alcover. Alcover Ràdio, la teva ràdio municipal.